I Mireia, no? Hola. I Xavi, què tal? Però com pots dir aquí? Ah, no pots ser aquí, és igual. I tenim a la Nerea també, que ha vingut presencial. No, però és que amb ells no se'ls veu, que és una mica pena, no? Perquè així la reunió sempre se les veu. Bueno, pero eso sí que es ellos sí. Que lo habilitan. Sí, claro, ellos son libres de que se les vea o no, que si volan. Eso no, es, claro, si ellos sí, tienen... No siempre, hay vagadas que no te sobre la cámara. Si están como a... Si queréis activar las cámaras y los micros para hacer preguntas o como veáis. ¿Nos oís bien? Es que cómo se puede... Manchar. Envío preguntas, si voleu enviar preguntas... ¿Tots enteneu el català? Ahí está. Bueno, yo voy a hablar en vosotros. Sí, se oye. Sí, se oye, vale. ¿Entendéis el catalán todos? Porque el año pasado... Sí. Mira, ahí han abierto un micro. Por ahí vale. Hola, Albert. Hola. Hola, ¿qué tal? Buen día. Buen día. Mira, yo soy Marta Bové, yo soy la tutora del Resis d'Oftalmo. ¿Mm? Ella es la Carlota, que es la R2 d'Oftalmo, ¿vale? Y ahora vendrá también el R1, así que os podemos explicar más cosas y eso. I estem connectats ja en 2 mesos i ella que ha vingut presencial una mica, ¿vale? No, no us ha passat una presentació ni nada. No tenim cap por, no hem preparat cap por, la veritat. La sala és esta que fa una mica d'angúnia, però bueno, estàs on ens han metido. Sí, vale. Nosaltres en principi som un resident per any, hi ha 4 residents. Ara tenim una mica de liu perquè la veritat és que la Carlota va començar al setembre, l'R1 va començar també una mica més tard de lo normal, vosaltres el començaríeu el 30 de maig, està previst, sí. Però llavors tenim una mica de sol, es solaparà una mica R1, R2, sí. Perquè el nostre R1 ha estat de baixa maternal i llavors ha perdut uns mesos, però bueno, més o menys ja procuraríem l'organigrama perquè no coincidissi un res, vale? El que fem és, el programa és normalment de R1 comenceu a urgències, i a mitjans d'R1, abans de l'octubre o així, ja comenceu amb pol anterior. Feu pol anterior fins que passeu d'R2. A R2 feu glaucoma i després la segona part d'R2 feu oftalmopèdia i neuro. D'R3 es fa tot un any de retina. D'R4 es fa oculoplàstia. Fem una rotació de 2 mesos a Sant Joan de Déu d'oftalmopèdia també. Normalment se'n van un mes o mes i mig a l'estranger. I després, al final de R4, és una mica lliure. Aquí el bo que té, per exemple, és que la nostra R4 i l'anterior també, i l'anterior... I l'anterior. I l'anterior, tots estan junts aquí. Bueno, la de fa 2 anys ara ha marxat a Sant Joan de Déu, perquè l'han agafat a Sant Joan de Déu, de fa 4 anys, i la de fa 2 anys ha marxat a Itàlia perquè el nòvio era italià i ho va deixar. Però la R4 que tenim ara, per exemple, ja està fent l'adjunta, o sigui, des del gener ja fa l'adjunta. El que volia dir és això, que moltes vegades al final de R4, si ja és una persona que es queda, moltes vegades ja fa l'adjunta. Vale? Llavors ja, doncs aquesta vol fer uveïtis, doncs ja està fent l'adjunta d'uveïtis. No? Però jo crec que potser de 6 anys endarrere tots s'han quedat, s'han acabat. Sí. Todos los que han querido se han quedado. Sí, aquí sí. Perquè com que només esteu un, bueno, pues sempre procurem intentar, si hi ha un forat, pues que sigui per vosaltres. Què tenim de bo? Pues que s'opera molt aquí. La Mútua jo crec que és dels hospitals de Barcelona de Catalunya que també s'operen els residents quan acaben han operat més. No? Hi ha molt adjunt jove, molt, llavors tothom deixa molta cirurgia. La retina es fa moltíssim. I de glaucoma una mica, potser la que una mica menys, però també bueno, te deixen, no? Catarates a tope. Bueno, sí que l'R4 ja té quiròfans de catarates, de 9 catarates ella sola. De matí, de tarda, o bueno, la tarda són 7 i al matí són 9. A vegades n'hi posem una menys, però bueno, que ja que estan ja com operant com adjunts. Això és el que tenim. Les guàrdies no es fan aquí, es fan al CST. Que es el Hospital de la Terrassa. Sí, las guardias de R1 haces guardias de mochila, digamos, por la tarde y luego empiezas ya tú solo de R2. De R1 haces pocas, ¿no? De R1 haces solo tardes y vas un poco cuando a ti te va bien. O sea, no tienes para como que entre una obligación. No, si vos no vas, sí. Pero sí. Es para hacerte un poquito más de sueldo también. Andaba, Fernando. I aquí tenim el R1. Aquí és el nostre R1, Ferran. La Mireia, i tenim l'Albert, la Mireia i el Xavi. Té una cadira, que així no se'n veuen. I bueno, de R2, bueno, las guardias se dicen por orden.
De R1 no és obligatori, el que passa és que algun dia tu has anat a alguna guàrdia i ja sí. Per anar veient una mica com va, no? Sí, sí. Però són guàrdies d'urgència. Toma de contacte, però no és veritat. Ah, no es fan guàrdies d'urgència. No es fan guàrdies d'urgència. No, no, urgències generals no, només d'oftalmo. Pots anar més cap a mi, Ferran, que si no no es veu. Sí, sí, sí. Vale, sí, sí. O sea, de oftalmo solo haces oftalmo, realmente. Ni las urgencias son generales, ni nada, todo oftalmología. Ah, bueno, eso lo he dit ara també. Sí, des de l'any passat és obligatori fer un mes de rotació primària. Llavors, el mes de setembre, si comenceu al maig, al setembre normalment ell va fer-ho, és l'únic que ho ha fet amb un ambulatori un mes, bueno, amb la nostra família. És per norma, el Ministeri de les Quirúrgiques fa un mes de rotació. Vale? Bueno, i les guàrdies, tu has anat a fer de motxilla i sí. Estàs allà amb un resident sí. Veient. Amb un d'aquí R gran i sí, sobre todo aprender el programa, cómo sí, va, sí. Cómo se mueven las urgencias de ahí, porque es totalmente diferente. Sí. O sea, es más el periodo de adaptación ese y ya está. Y de R2 pues ya empiezas tú solo. Nosotros tuvimos la suerte que empezamos un par de meses antes con adjunto del CST, o sea, las hacemos en el hospital de Tarrasa, y como necesitaban pues que nos incorporáramos, empezamos con adjunto. Y eso, bueno, pues es un punto a favor, pero creo que esto ya pues, es anecdótico. Fue ese año y ya está. Porque tú no, en principio no vas a empezar con adjunto, ¿no? No sé. No han dicho nada. Y nada, eso se empieza eligiendo el R4 las guardias que quieres, luego el R3 y el R2. O sea, R2 estás un poquito más pringado en cuanto a que no puedes elegir fechas, pero. Pero cuando se pasa R4 haces pocas y estás muy liberado. Sí, que es lo más interesante. Se pasa rápido. Y además, que es eso, que solo son guardias de oftalmología, no tienes que hacer en ningún momento guardias de general, eso se agradece mucho. Y esto. ¿Qué es? ¿Qué me has explicado? ¿No te vas a pedir alguna cosa? Bueno, ell de moment fa, és com si portés 4 mesos, no? O sigui, que fas, estàs a urgències, sí, no? I ha començat rotació i ha començat la cola anterior i quiròfan de cataratas. Sí, sí. I de R1 tienes tu quirófano de cataratas, que lo haces con la tutora, en este caso, y te programas 5 cataratas para hacerlas tú. Entonces eliges un poco los pacientes que te vayan bien, si quieres ojos derechos, cataratas más duras, más blandas, un poco a tu gusto. Bueno, y a tu gusto y al de adjunto. Y al de adjunto. Eso es que si me pongo cataratas muy complicadas, no. Fáciles, ¿no? ¿Tú cuántos meses llevabas cuando hiciste la primera? Yo lo hice en el cuarto quirófano, o sea, 4 meses de quirófano. De quirófano. O sea, es un quirófano al mes, ya, o sea, el quirófano no cuarto ya hice no la primera cata. Pues, hasta que no son... Altres hospitals fins que no són R2, R3, a mitjans R2, no? Fent la primera catarata. Depende. Yo tengo a mi QR del taulí que aún no ha hecho ni una. ¿Y tú cuántas llevas? Y yo 25 o así. Por eso que es depende de... Pero bueno, que aquí vamos a cirugía top. Ellos también tienen quirófano vosotros dos, el R2 y el R1, que se eligen solos. Sí, párpados, salàcies... Si no, la cirurgia aquí la gent dirà d'acord, però són molt quirúrgics. Potser altres hospitals publiquen molt, vosaltres... R4 sí que està fent... I operen molta retina. Aquí, bueno, sí, R3 retines fan... Bueno, és que moltíssim, moltíssim. Ja et dic, el millor de la muta jo crec que és que s'opera molt, no? I si te gusta, a mi, per exemple, que me gusta mucho la coloplastia, se intentan favorecerte para que operes. Porque hasta R4 en teoría no la haces, pero si te gusta, hecho quirófanos de coloplastia con el IADA y yo el programa, pues oye, venga, este día te pongo una mica intentem. A nivell de presentar coses en congressos i així, que bueno, vaig presentant-me, sí, no? Tu ara sí, acabes sí. De venir d'un congreso, sí. No? Y he presentado ahí un póster. De glaucoma y la R3 también se va a un congreso internacional de glaucoma a presentar algo. Sí. Él presenta dos cosas ahora de por la anterior, bueno, a ver si se las coge, pero es un R1, vull dir que... Sí, no hay ni va. La R4 sí que está haciendo un trabajo de investigación, ¿no? La nena. Sí. Una mica, la gente que le agrada presentar molt y té molt interés, pues... Está... Y hay gente que no le agrada tanto porque té més, pasa más apuros o lo que sigue, y llavors, pues, presentar-lo. Eso ya depende de cadascú de vosotros, l'interès i les ganes que tenien presentar coses. ¿Qué más? L'horari. Comencem a les 8, entre 8 i 8:15, de moment no heu de fitxar, els adjunts sí, però els residents no. I si a les 2 has acabat, podeu marxar, menys l'R1, que es queda fins a les 3, perquè de 2 a 3, al principi, es queda sol a l'urgència. Normalment, a l'R1 no es queda sol fins que ja domina una mica el tema, llavors es queda amb un resident gran que l'acompanya de 2 a 3. Per tot, han deixat una mica més sol, però bueno. Però s'ha de 2 a 3. Abans era fins a les 4, a les 3.
Llavors, si teniu guàrdia al CCT, doncs la guàrdia comença a les 3. Sí. Amb la qual cosa han de marxar a les 2 per anar a la guàrdia. Però d'R1 no hi ha guàrdies, no. No hi ha de R2. Què més? Les guàrdies es lliuren. Ah, se libra todo, los sábados, los libros. Antes no se librava, però ara ja des d'aquest mes passat, ja els dissabtes, si feu guàrdies, el dilluns no veniu. Lliureu totes les guàrdies, vale? Una guàrdia quantes hores? Pues 17 entre setmana i fins de setmana 24. Des de R2. Des de R2. ¿Qué más? Y cuatro guardias, cinco, como un máximo. ¿Sabes? Sí, en principio son máximo cinco. Y os quedan que fas menos, ¿no? En teoría, has de reagrupament y de reagrupament. Sí, y la repartes con CST y Tauli. Y en que ahora CST tiene dos resis, entonces... Menos guardias. Exacto, tienes un poquito menos de presión ahí. Y no sé, ¿tenéis alguna duda? ¿Alguna pregunta? Aquí podeu dinar, si voleu quedar-vos a dinar aquí, podeu dinar aquí a l'hospital, que hi ha menjador, normalment la gent no es queda, però el ferrocarril et deixa just a l'edifici de consultes, o sigui, si veniu a Ferrocarrils de Barcelona, la parada del ferrocarril és el mateix edifici, si vols després t'acompanyem perquè ho veus, on estan les consultes. Hi ha bastant bon ambient, la veritat que hem de dir que l'ambient és molt, no?, en general, els contentos, no?, o què? Sí. Bueno, ¿no? A ver, a nivel de adjunts tenemos buen ambiente todos y... Mira, Xavi pregunta si se rota una vez por cada sesión, por cada sección. Sí, después cuando es R4, sí. Si vols repetir alguna cosa que t'interessa, pues ho fem. Pero son rotaciones muy largas. Es que estás un año a Argentina, 6 meses ya por anterior, 7 o 8 meses ya por... 9 meses ya por anterior, o 8 meses... A glaucoma també estàs molt més, o sigui, són rotacions llargues. Ara que dius, a mi m'encanta la neurooftalmo, doncs vinga, doncs posem més neuro... Després una mica ho... Sí, un poc que tenim un planning fet, però de R4, al final de R4 és una mica més lliure. Sí. No sé què més. No vol dir que ser... O sigui, si estàs a glaucoma, retina, hi ha diferents adjunts. Llavors estàs un temps amb un, després amb un altre, i al quiròfan estàs... Doncs hi ha dos quiròfans de retina, doncs hablo. Potser vas als dos o vas a un, depèn. Ara potser segurament al setembre vindrà un resident d'Itàlia que vol fer una rotació aquí, a l'Eduardo. A veure. Sí, que tiene mucho interés, tiene mucho interés. I de rotacions externes, se'n fan, se'n poden fer? Les rotacions externes es fa 2 mesos a Sant Joan de Déu, si es fixa, i després podeu marxar entre 1 mes i 2 mesos a l'estranger a finals de R3. No, de R4. Normalment la rotació és gener-febrer o novembre-desembre de R3. Però això es sol·licita, no és que estigui programat. No està programat, si vols quedar, pots quedar. Però ja et dic on han anat, per exemple. És que, clar, hem tingut tema Covid i ha estat parat. Una van a Estats Units, a Califòrnia, una altra van a Mèxic, a l'Hospital de la Ceguera. La que està ara de R4 tenia plaça a l'Hospital de la Ceguera també i ho van haver d'anul·lar per Covid. La Tere tampoc va anar per... Les dues últimes van anar per Covid. El Marc va anar a l'Hospital de la Ceguera, que ara és un adjunt de glaucoma, fa 3... Quanta té que acabo de fer? Fa 3? 4 o 3. No, és... Marc, Sofi, Tere i Elena, els nostres, el 4, el 3. El 3, el Marc va anar a l'Hospital de la Ceguera. La Sofi va anar a París, perquè l'interessava a París, perquè era molt francès. I la Tere ja no fue per Covid, i l'Elena. La Emilia fue a la Índia, la Victoria fue a Califòrnia, i la Caro vol anar a Índia. Això ja hi ha gent que vol fer més com un viatge exòtic de... Cadascú busca el que li interessa, saps? I un hospital així és com diferent. És com del tercer món, un altre va a un hospital a París superespecífic d'una cosa perquè t'interessa molt allò o perquè tens un contacte, un altre va a Califòrnia. Ja et dic, una mica a San Francisco, ja que estava... El de Mèxic és l'Hospital de la Ceguera, hi ha molt volum i fas molt, i l'R4 d'ara un dia hi va anar i volia anar i tenia la plaça, però amb el Covid li van cancel·lar. El del Covid ha sigut una mica... Si hi ha Covid, de vegades, quan ha hagut Covid, han tirat una mica de resis, no molt, però us ha tocat anar algun dia a planta Covid. Vale? 2 o 3 dies, que tu viste que 3 o 4 dies? 3 dies. I les altres vas estar... Jo vaig anar una setmana. I tu vas anar una setmana, sense. Las sesiones, haces una sesión grande cada bastante tiempo, se organizan entre adjuntos, optometristas y residentes. Vale? Y esto es por una rotación que... Fem els divendres al matí. De 8... Els divendres comencem els quiròfans i les consultes 10-10-30.
Llavors a les 8 ens ajuntem i fem sessió i després esmorzem tots junts. Llavors hi ha una roda d'adjunts i entre mig, doncs, de tant en tant, el resident de tant en tant et toca fer una sessió, que més o menys és una l'any llarga, no? Sí, o menys. Sí. I els optometristes també fan sessions i el que sí que els residents presenten casos clínics. O sigui, fem una sessió, per exemple, jo parlo d'un tema, potser parlo una hora o tres quarts d'hora, llavors de 10 minuts, un quart d'hora, si hi ha els residents, doncs es van rotant entre ells presentant casos. Vale? Casos que tenen per presentar congressos o casos curiosos que més amb un adjunt, t'ajuda. Sí. L'altre dia va presentar un cas. Cada quant? Els casos? Cada setmana. L'ideal seria que cada setmana es presentessin als residents casos, vale? Un president de cada setmana. Ah, vale. Llavors un cop al mes. El que passa és que hi ha dies, doncs, que estan de surts de guàrdia, un altre dia estan en un congrés, un altre dia hi ha un laboratori que ha de fer una cosa, llavors es va espaiant més, no? Però si no, la cosa és... Un cop al mes. Un cop al mes, però és un cas pur, vull dir que... Sí, no, no. No passa res, però així també aneu practicant, a presentar coses i està molt bé. Què més? Què més? No sé què era. Com us ho entenc? Bueno, més o menys de R4, amb quin número de catarates surts? Buf, la tira. És que de R4 és que pensa que ja està fent... Si vol li preguntem. Sí, el Marc decía que él salió con 500. Vale, no acaba de preguntar. ¿De 200 en amunt? No, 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 sí. A veure, si ets un tio que sigui el normal, a veure, no t'ha tocat que veu ningú que sigui un torpedor, ningú. Vull dir que, a veure, si veu un que no hi ha manera, bueno, doncs ja... Però sí. Ja tinc l'R4 ara mateix, té quiròfans, ella sola, setmanals, de catarates matí, a la tarda, o sigui, està fent adjunt, ja. Això va... No sé, la tarda, em sembla que té un de matí i un de tarda, no? Sí, és com l'adjunt de facto, diguéssim. Sí, ja, al maig ja li canvien el contracte, està cobrant d'adjunt, ja. Sí, sí. A veure, potser acabeu i teniu mala sort. Sí. Medio, perquè hi ha uns dies que no t'has comptat i altres dies. Potser teniu mala sort i aquell any no hi ha plaça i tal, però normalment sempre s'han quedat totes que estaven. Potser que algun any no hi hagi. El grau de supervisió de la guàrdia, vosaltres com a residents... Ella encara... Jo no et puc informar. Ella, poca cosa. Ja són uns altres adjunts, no són nosaltres. No, m'envien, quan se marca tengo este que haría, això ens podem enviar nosaltres, però nosaltres no som d'aquell hospital, no podem. El dia següent ens revisen aquí, o sigui, es pot citar, si són de la nostra àrea, les cites i veiem aquí, però no... És telefònic, o sigui, si tens dudes, llames, cada punt localitzable, te lo puede resolver por teléfono genial, i si no, pues va. En eso ningún problema, porque siempre vas a tener ahí el respaldo de alguien. Pero también lo bueno es que cualquier duda que tengas también puedes llamar a tus adjuntos de aquí, que de buena pasta te van a ayudar. Després hi ha una altra cosa, a l'antic jefe ara tenim el Sergi Moreno, que és un cap de, que és un jefe jove de 40 anys, que fa retina, no? I l'antic jefe de fa 3 anys, que és el doctor Salvador, està aquí a la privada. Llavors, tradicionalment sempre l'R2 rota amb el doctor Salvador i fa privada, fa refractiva. Llavors es queda alguna tarda, ara s'està quedant ella i fa refractiva. A més, la R3 i la R4 ja estan contractades a la privada, també treballant per estar aquí. O sigui, la Caro ja s'està quedant. No cobra. La Caro, bueno, la R3 no cobra encara, però està... L'estan com preparant perquè tingui privada aquí la por anterior, no està cobrant, perdó, i la R4 jo crec que ja sí. Es queda amb la retina, sí, no? Fa el que feia la Tere, no? Els lunes o algun dia, no sé. Jo crec que sí. Bé, sí, si més no, hi ha aquesta opció de col·laborar alguna tarda amb algú. Ja et dic això. També tens que estar des de primària, a vegades, i... Les tardes és el rema de nadie. Ara ens fem més tardes, llavors quan nosaltres fem més tardes, alguna vegada ens hem posat alguna consulta de primària, vol dir d'oftalmologia primària, vull dir d'aquesta bàsica, que falla la junta, no sé què, a vegades algun resident a l'R1, però el tal et diuen a veure si pots passar aquesta consulta i et fan passar la consulta. I això te lo paguen com a estat. Et paguen a part. Això va bastant generós. Sí, realment sí. Llavors, això que heu dit de les guàrdies de 17 i 24 hores són a partir de R2. I de R1, què heu dit? Són de tal. Però no t'ho paguen? Sí. Sí. Què vol dir de motxilla? Vas a, com que hi ha un R gran a
Com a guàrdia tu vas allà... Per refuerzo. Ah, vale. Mira, has de te... a mirar i aprendre una mica. Sí, perquè... també a Terrassa. Sí, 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 tot és allà, tot allà. Tot ell, està, allà és... ell fa la consulta, o sigui, quan comences, estàs... aquí tenim urgències al matí. Vale? Si un senyor té un qualsevol problema, ve d'urgències aquí a Mútua i fins a les 3 es visita aquí. I a partir de les 3 el deriven al CCT, vale? Que és a l'altre hospital. És el Taulí, fa el mateix. Matí, i el Taulí igual, vale? Només estan pels matins. Què passa? Que ell els matins sí que està en un adjunt a urgències. Tenim, a urgències tenim com dues sales comunicades, llavors està l'R1, vale? Llavors està en l'adjunt. I a les tardes ja van a la guàrdia. Vale. I ara ho fas com això? Fas unes tardes, quan te'n sembla que és de 4 a 8 o de 4 a 9? Sí, un poc està bé. O sigui, no tienes... No tienes como estar a las 10 no te vas, no, ¿sabes? Es como te estás un rato y cuando quieras también. Si no va un día, vas un otro, la cuestión es... Que has flexibilidad. Sí, que también es un pico de... Que a ti te vaya bien ir, que aprendas. Le he dicho a la Caro que viniera, pero se me ha pasado ahí, no sé. No sé si tenemos... Què més? No està clar. No? Sí. Bueno, el tema de vacances, per exemple... El... Tria les grans. Sí. I, bueno, vale. En teoria, les vacances s'han de fer en dos blocs. Esto ya sabemos. Sí. Les vacances són 4 setmanes i 2 dies a l'estiu i després 8 dies d'assumptes propis. ¿Vale? En teoria, les vacances de l'estiu s'han de fer en dos blocs. O sigui, tu pots fer 2 setmanes al juliol i 2 setmanes i 2 dies a l'agost. O una setmana al juliol i 3 setmanes i 2 dies a l'agost. O primers de setembre. Ja com... Què passa? Que al final algú s'ha de quedar. Llavors, normalment a l'R1 trien els R grans i quan ets R1 doncs, tu tens que apanyar més. O ja potser imagina que hi ha un R3 que diu, no, jo em quedo l'agost perquè vull fer vacances al setembre que el meu nòvio no sé què, no sé quantos. Llavors, o sigui, al final, si no ho dividim en aquests períodes, doncs no passa més. Vale? Una mica de més i de menys perquè tothom estigui content. Sí? Sí, no? Sí. Congressos, deixem anar tots els congressos que vulguem. Sempre i quan estigui cobert l'urgència d'aquell dia. Això segur que no. Aquí no sé, encara no m'he trobat, però... El què? Que jo amb tema vacances no m'he trobat. Que hi ha centres que ho pauten. L'R1 al juny, l'R2 al juliol. No, aquí només n'hi ha un. Sí. Ell, per exemple, divendres va anar un curs a Pamplona a fer un curs de catarata, com així és. Com era? Un tuter que es va pagar pobret. Llavors ell no estava a urgències divendres, doncs llavors posa una altra persona a urgències que el supleix. Més o menys és que quedi cobert. Ella va estar la setmana passada a Mallorca, no? A un congrés. Però, bueno, pues, fem un, és com un puzzle, no? Un poc d'aquí que tot... O sigui, al final és anar-se cobrint, però sempre hi ha un resident a urgències. Vale? Sí, sí. Hem fent el puzzle. O sigui, si congressos no hi ha límit, en principi, l'ideal és que presenteu sempre algú perquè així és més fàcil d'anar. I sempre, bueno, a veure, si hi ha un dia que un està de vacances, l'altre surt de guàrdia, i hi ha un congrés que us interessa molt, bueno, doncs intentem. Si no és un congrés que sigui del que està rotant i t'interessa, doncs potser ni pots anar. Però el normal és que vagis a tu. Què més? L'altre dia vam fer una calçotada, els 4 recis, amb família, amb parelles, no? No sé, què m'has contat? No sé. Ara, si voleu, tu t'ensenyem les consultes. És que no hi ha cobertura. Tenim molt mal wifi en aquests edificis i no. La R3 volia venir, que és la R4, però no. Ets el Rau i ella R2. R2. Estic preparada, mira. Que no tinc cobertura. Tu tens cobertura? No s'ha de fer-ho. Sí, però em va dir que vindria. Sí, que seria... I els congressos? Els congressos, el jefe és el que ho gestiona, sí, vale? Llavors parla amb els laboratoris i organitza. I qui vol anar a títol amb tot a Mallorca, no? Hotel, sí. Viaje, sí, no. Copas, cena... Copas no. I va a Covid també, tot. Va estar una setmana de Covid, o sigui, al completo. Perdó, això no es diu. Ah, mira, tenemos otro invitado. Núria, hola. Pues ara ja estem acabant.
Ya. Nuria, ¿tienes alguna duda? Es que te has petado media sesión, pobre. Muy importante. O sea, creo que ha llegado en el Yo soy la tutora de tesis, la R2 y la RU, y ella es con vosotras, ¿vale? Li hem explicat que hi ha un resident per any, que aquí el fort és que hi ha molta cirurgia, supera molt, hi ha bon ambient, també es treballa molt i normalment, afortunadament, els que acaben es queden, si volen quedar-se. No s'obliga a nadie. Nadie obligada, eh? També poden anar a la privada a les tardes, ajudar algun adjunt d'aquí. Les guàrdies es fan en un altre hospital, que són el CCT, que és el de Terrassa, i no sé què més. És que no s'ho va sentir. Perdó, tema investigació i tesi doctoral, possibilitat de fer-ne? Sí, possibilitat de fer-la, sí. Ara només està la R4 fent un estudi d'investigació. Si tens molt interès, doncs ho pots fer. Però no és allò que tots acabin amb la tesi feta. No. Ara la va presentar fa poc, la que va acabar fa... La Marina acabó quan? Hace... Estarà... 4 anys. No. Ara he llegit la tesi, no, Marina? Una que havia acabat fa 4 anys. O sigui, si tens interès, doncs es pot fer. La tele l'està fent, una que va acabar fa 2 anys ja l'està fent, en canvi hi ha gent que acaba i no té interès i no la vol fer. Gràcies. No sé. I el tema tabú de sueldos, no sé si queréis. Bueno, nos cuenta los sueldos. Sí, el sueldo base, pues, un poco roña, son 1.000 euros pelados y con las guardias de tarde de R1 te suma unos 300, sí, ¿no? Sí, 1.300, 1.400, depende sí. Pero bueno, sí, depende. 2.300 te queda, 1.400 y luego, pues, con guardias, más 5 guardias al mes, te sumará hasta 2.300, por ahí. Y bueno, pues cada vez es un poquito más, pero bueno, tampoco es para echar cohetes, pero bueno, es lo que hay. Bueno, a ver, de los puntos son 3.200. Claro, pero con guardias son 5 guardias, con fines de semana, ¿eh? Hablo no, de guinas guardia, de 5 guardias, 2 de fin de semana. Trabajando, ¿eh? ¿Y qué te crees mi sueldo cuál es? Ya, sea, o trabajas en la privada o el sueldo sí. Privarse no es... No es nada, no es ninguna maravilla. Es público, ¿eh? Más o menos, sí. No, no, no. Pero bueno, que si haces muchos fines, te llena. Uh-huh. Ja. Jo tinc el nivell alt de sí, no, tota carrera professional, perquè si no és 2005, eh? Sí. Que no... sí. L'únic que després, a veure, una vegada té oftalmos, sí, que hi ha molta privada, sí. Hi ha feina. I ara mateix hi ha feina. I no estàs lligat a estar 30 anys fent guàrdies. No, aquí a Sant Just no fem guàrdies. A veure, jo tinc una cosa, jo he estat molts anys vivint a Pamplona i he estat treballant a la ciutat de Pamplona. El bo de fer guàrdies, les guàrdies localitzades són molts diners per feina. No, localitzades sí, però que no... No, però normalment són localitzades. Ah, sí. Entens que aquí, si hi haguessin guàrdies localitzades, tothom faria, eh? Ah, sí. Sí, localitzades. A veure, si hi toquen dos perforats o dos perforats al any, bueno, pues bien. No, és muy raro que te toquen dos perforats en un fin de setmana. És raro, no és l'habitual. Però que no està lligat a fer guàrdies presencials. Què? Que les guàrdies presencials... No, guàrdies presencials d'oftalmo no cal. D'oftalmo el bo que té és que no se'n vol ningú. I què pots fer? Jo soc, per exemple... Jo faig oftalmopèdia perquè m'agrada molt els nens i faig estrabismes, oftalmopèdia. Hi ha uns altres que fan retina, uns altres que... O sigui, les uveïtis, doncs estan molt en contacte amb medicina interna. Tenim uns de medicina... Hi ha un dia que fas a consulta els de medicina interna amb les uveïtis. Saps que ja dintre d'oftalmo després pots triar, doncs un és més quirúrgic, l'altre els oculoplàstia, parpelles... Ara aquí s'està començant a fer molta cosa tipus, ja més tipus estètica, entre cometes, no? O sigui... No, està molt bé. Això, que ja, en prospecció és la bona qualitat de vida. Sí, que els oftalmòlegs de moment és una especialitat que tenim feina de privada. Sí, tenen treball segur. Sí. És bona especialitat, vamos. I jo crec que si dudáis entre CST i Mutua, una cosa buena que tenemos és que respetan mucho tus tardes. O sea, en CST te tienes que quedar muchas tardes, cobrando lo mismo. Esto es un punto importante a tener en cuenta. Sí, están, o sea, se pasan la vida en el hospital. ¿Qué? No sé con mis ideas. No. No sabe bien. Ella ya sabe. No sé con mis ideas. No está tan bien. Es verdad, cada día para menos, sí. O menos, porque han parlado con los menos QR. Sí.
Es verdad. ¿Pero hacen solo tarde o mañana y tarde? Mañana y tarde. Mañana se quedan, tarde. O sea, se quedan a, yo qué sé, a calcular las biometrías de las cirugías del día siguiente, cosas así, ¿sabes? O sea, es un poco... Nos explotan más que a vosotros. Sí, mucho más, mucho más. O sea, este mundo nos explota muy poco. Está muy bien. Bueno, bueno, no me des ideas. No, no me des ideas. Eso no digo, está bien, está bien. Marta no es el enemigo, es el aliado. Yo soy la aliada. A ver, yo os escucho aquí todas las chapas, ¿eh? Sí, sí. Ah, qué verdad. Que ayuda vos y un rara, ¿eh? No está mal. Bueno. Bueno, no lo he conseguido yo. Lo he conseguido, pero no sabía aplicar. Pero bueno. Al ver mi posición. Bueno. ¿Alguna pregunta més? No sé si ho heu comentat abans, però tema rotacions externes, per si hi ha alguna secció que no sigui tan forta. Sí, mira, abans, aquí hi ha una rotació externa que es fa, que queda una mica malament que jo digui això, perquè abans oftalmopèdia era la típica especialitat que no volia ningú, llavors la feia el resident que acabava, i llavors rotaven a Sant Joan de Déu. Fins que vaig arribar jo, que jo porto aquí 4 o 5 anys, que jo faig oftalmopèdia, i en teoria ja roteu amb mi amb oftalmopèdia i no caldria anar a Sant Joan de Déu. Però bueno, com que es veuen coses molt diferents, abans era de 3 mesos i ara la fem de 2 mesos, de R4 a setembre i octubre rota Sant Joan de Déu, ¿vale? I veieu oftalmopèdia una mica diferent perquè coses, allà ja és referència pues, de tumors, de retina, de no sé què, de glaucoma congènit, bueno, pues, és una rotació que està bé i pues, ja que la tenim concedida és una pena també no fer-la, no? Però no us deixen operar res, allà només mires quan fa rotació externa, eh? Això s'ha de tenir en compte. I abans era 3 mesos, jo crec que ara ja són 2. I després hi ha una altra rotació voluntària, entre cometes, que és, anar a que és pot anar a l'estranger, i ja els he explicat, no? Doncs va haver-hi un resident que se'n va anar... Ara, els dos últims no han pogut marxar, encara que ho tenien concedit pel tema Covid, però els anteriors, un va anar a Mèxic, a l'Hospital de la Ceguera, l'altre va anar a París, a un hospital especialitzat en retina, en un centre privat, em sembla que estava, l'anterior va anar a Califòrnia, i l'anterior, la Marina, no sé si va anar a Suïssa. No sé. I bueno, doncs és una mica buscar vosaltres i entre nosaltres busquem, parlem. La cara està a la R3, que volia venir però està quiròfan no ve, se'n va en teoria a la Índia. Llavors és una mica les vostres inquietuds. Doncs jo vull fer una rotació de glaucoma i no vull marxar d'Europa o no. Tinc una amiga que està a Mèxic o m'ha dit algú a Mèxic, vull anar a Mèxic. Bueno, llavors ho mirem, contactem i en principi és mes i mig, no arriba a 2 mesos, em sembla. I es fa DR4. I el resto, la veritat que totes les especialitats tenim aquí. I el que sí que els he dit és que cirurgia refractiva, que en teoria la Seguretat Social no es fa, com que el que era l'antic jefe de mútua té privada aquí àptima de cirurgia refractiva i és molt docent, doncs a l'R, quan estàs a R2 et quedes, si vols, a les tardes, una tarda a la setmana, i fas consulta privada amb ell i no cirurgia refractiva. Vale, gràcies. Vale. Bueno, vosaltres esteu contents d'estar aquí? Sí, molt. Ho mireu bé d'aquí, eh? No. Sí, molt, molt. No, jo crec que sí, que estan, els residents estan contents. Sí, sí, sí. Sí, sí. Quanto més te reafirmes, més sospechoso queda. No sé, alguna cosa que canviaria o que veieu d'altres hospitals que fan i que potser aquí no fem i que podria... No sé, és que... Jo, de moment, tampoc he vist tant... A veure, ha sigut la primera, no quiero hacer propaganda, però és el primer lloc que s'agafa després de Barcelona, no? Tu tenies un mil poc, 1.100. Això és la primera plaça de fora de Barcelona que s'agafa, la de motor. I que se coge incluso a veces antes. I que si tenia, bueno, sí. Tu tenies alguna, i quedava alguna de Barcelona encara. Tot menys el Clínic. Sí. Tot. Tenia nota per a tot. No, el Clínic no. I Vall d'Hebron potser l'última, no? Tampoc, igualment. Tampoc sí, que no... Però bueno. Però bueno, vull dir que... Jo, quan estava al vostre moment, ara a mi tothom em va parlar amb gent i tothom em va parlar superbé, la veritat. Vull dir que, realment, sí, em va parlar molt bé. I la veritat és que sí. I tu, per exemple, què cogiste la moto? Que te... Jo era la que me quedava... Primero no era tan bueno como el de Farran, pero igualmente, muy contenta. Me habían hablado muy bien y mi QR de San Pau, una de mis QRs de San Pau, que estudiamos en el MIR juntas y tal, me ha llegado a decir varias veces tendría que haber cogido mutua y... A mí son muy difíciles. Sí, de haberme... A ver, l'avantatge d'estar un sol per any, no tens potser tant feeling, però bueno, tot és per tu, saps? O sigui, no? Quan estàs a glaucoma tot és per tu, quan estàs a la retina tot és per tu, tothom està pendent de tu, no? És un poc... No? Mm-hmm. No hi ha rivalitat, no hi ha aquello... No. Ja d'allò... No sé. Està connotat superbé. Sí. No sé, que no hi ha coherres, però...
No, sí que vosaltres quatre. Vull dir, jo veig la Carlota, veig la Carol, veig l'Helena i les veig, sí, vull dir, jerarquia, però que no. Jerarquia, jerarquia un poc, jerarquia i jerarquia de la tio, no? Vas quedar bé. Molt bé. Bueno. Pues no sé. Pues si no hay más dudas. Bueno, pues a veure si Albert, Mireia, Xavi o Núria o Nerea. Tenim la sort de tenir-vos aquí algun de vosaltres. Qualsevol cosa, si voleu contactar amb mi o voleu contactar amb algun d'ells per si preguntar alguna cosa més, pues que dejáis vostros... No, mejor con vosotros, sí. No, amb els residents. Sí. I us expliquen. Pues mira, tinc un dubte que això no ho heu dit o i ara estic pensant. Sí. Moltes gràcies, Mireia. Nada. Pues no sé, si queréis, dejo mi número de teléfono o algo. Ahí pues encantado. Hay algún teclado ahí. Así no, lo borra, sé que no sé. Bueno, aquí, sí, ¿no? Se borra. Sí. Yo le he pasado a decir mío, pero como me tocó a mí sola, porque no va mal COVID, no les podía estar yo aquí. Era todo online, sí. ¿Y no entiendes? Solo para conectar. No, no, no. Es para conectar. No, yo me voy a comunicar. Es que yo voy a tener, voy a hacer todo en WhatsApp. Sí. Ah, me gusta. Ahí va. Ya está, ¿no? Vale, está bien. Y en teoría se va a comenzar el 30 de marzo. Pero tampoco queda tan, ¿no? Sí, va. 30 de marzo, ala. ¿Y qué día le decís? A partir del 26 de abril. Pero ya creo que no está publicado. A partir del 26 de abril, o sea, porque no. Tampoco está... No. Igual que la, lo de comenzar, todavía tampoco está confirmado. Es elección telemática. Telemática y no, no en directo. Es un, ya es un sueldo. Sí. Como defendista, como otros. Sí. Como otros igual. Pasa que, claro, sí. Si tienes... Claro, yo, habíamos que teníamos un número más o menos, pero la gente ha quedado un 9.000, 8.000. Pero ya 8.000 plazas. Sí, ya tiene mi plaza. Bueno, en mi época había 2.000 por 4. Bueno, depende, ¿no? Si no te interesa la familia, no la pones y ya. No viene. Claro, digo, eres un 8.000. Has de ficar moltes coses perquè van eliminar malament i potser quan... És que si has de ficar algo, potser ficar algo que no... Fiques una llista curta i no hi ha res del que tu vols. Doncs ja, salta. Una merda. Ja, jo no. Jo vaig anar i pim. Ara jo apuntaves i... En els dos casos eren 20.000 per 2.000 i poc. Però són molt grans, eh? Nosaltres tenia molt poca... Bueno, poques opcions, però bueno. Bueno, doncs ja està. A tu veus bé com t'ensenyem els costos, sí. Et feia una il·lusió, sí? Vale, doncs adeu a tots, que vagi molt bé, que pugueu triar el que us agrada, si voleu s'oftalmòlegs, i... Ja nos veremos. Vinga. Sí, vale, adeu, que vagi bé.